Moltes gràcies, alcaldessa. Nosaltres farem... Entenem que tampoc sorprendrà a ningú dels companys, companyes regidors i regidores, ni tampoc de les persones que assisteixen a la sala. En primer lloc, doncs, per descomptat lamentar l'absència de Ciutadans, nosaltres entenem que tot allò que un grup polític proposa per debatre a la sala de plens ha de ser respectat i dignificat amb la presència de tots els representants electes. En tot cas, és una mostra més, diguéssim, de la perspectiva i la posició que volen prendre en el conflicte polític d'aquest país i tampoc, doncs, malauradament, no sorprèn a ningú. L'objectiu de la moció presentada, enviada per l'ACM, que compartim en el nostre grup polític, és un rebuig frontal, una denúncia a l'enèsima excepcionalitat política, en aquest cas per un òrgan administratiu. Objectiu, doncs, rebutjar la resolució de la GEC i constatar per enèsima vegada que tenim un ordenament administratiu i jurídic que té una agenda pròpia, un caràcter polític propi i que fa de contrafort als pilars fonamentals de l'Estat, més enllà sovint i a pesar fins i tot dels representants electes al conjunt de l'Estat. És, per tant, doncs, el sistema estatal, un sistema que té molt clars no, en els pilars que fonamenten la indissolubilitat, és dificilíssima de dir aquesta paraula, de la Unitat d'Espanya com a pilar fonamental i que passa, doncs, per davant, doncs, de les voluntats populars expressades en els seus representants electes, si així fa falta. Així ho constatem amb els presos polítics, els exiliats, doncs, i ara, finalment, amb aquesta inhabilitació, aquest intent d'inhabilitació. També ens posicionem, per tant, donarem suport a aquesta moció de la que també som presentants. També ens volem posicionar en referència a la moció que ha entrat el Partit Socialista. Perdoneu, que tinc... És que ara a les 4, just... Tinc el cafè, encara. Perdoneu. Que si no, estaré així tota l'estona. Perdoneu. La posició expressada en aquesta moció, nosaltres entenem que, per descomptat, tots els grups, doncs, tenen tot el dret a expressar el seu posicionament. De fet, estem molt contents que encara puguem fer-ho. De moment, encara no ho han prohibit i ho han fet en format de moció. Pensem que potser hagués sigut més idoni fer-ho en el marc de la mateixa moció que presentàvem, amb un posicionament en contra, però en tot cas, doncs ens hem llegit amb atenció aquesta moció i pensem que és molt fil per randa del posicionament del PSC. Nosaltres hi votarem en contra perquè, tot i que coneixem de sobres, perquè ja fa anys, doncs, que debatem sobre aquesta qüestió amb el posicionament del Partit Socialista, pensem que no afronta la verdadera profunditat d'aquest conflicte. No parla d'excepcionalitat democràtica ni parla, doncs, d'un problema evident que tenim a la nostra societat, que és de deslegitimació, de desrepresentativitat de la legislació vigent o la legislació fins ara vigent. Nosaltres sabem que pel PSC preval la legislació vigent, la legitimitat popular o fins i tot la voluntat d'emancipació, però que en tot cas també volem, doncs, subratllar la... perquè surt moltes vegades a la moció i crec que s'ha de dir, una certa esperança i un cert anhel, doncs, d'aquest conflicte polític es pugui resoldre d'una forma política, que nosaltres amb això, doncs, hi estem absolutament d'acord. Més enllà d'això, doncs, fa una constatació, tant en els atesos, en què s'expressa molt, molt explícitament el posicionament del Partit Socialista, com en els acords, fa un posicionament en relació a la realitat, no? I per tant la realitat és un reconeixement de la legalitat vigent, que, com dèiem, per nosaltres no és un aprofundiment suficient del conflicte que estem vivint, que és el d'una excepcionalitat democràtica que podem veure a casa nostra, però que està veient també, doncs, s'està veient arreu d'Europa. Deu la companya regidora Lourdes Lorente, el dissidente con la legalidad vigente, que és un aforisme que es veu que es diu sovint en dret, i pensem, doncs, que és una mica mostra d'això. Per tots aquests motius, votarem en contra de la moció del Partit Socialista i a favor de la moció presentada pel nostre mateix grup. Moltes gràcies.